tots, avui us presentaré una nova col·lecció de llibres que es diu Col·lecció Winterhouse. Útil Winterhouse en castellà. Aquesta trilogia escrita per Ben Gutterson és perfecta per a la gent que li agradi el misteri i una mica d'acció, ja que cada llibre es presenta una nova manera de barrejar paraules i jugar amb elles, i amb elles tenim que resoldre un enigma. El primer llibre, que es diu The Winterhouse en català, que en anglès deu ser Winterhouse sol, va de l'Elizabeth, que és la nostra protagonista, que viu en un poble pobre amb els seus oncles pobres. Un dia arriba de l'escola l'Elizabeth i es troba amb una bossa, una carta i $3 penjat a la porta de casa seva. És una carta dels seus oncles que li diuen que l'envien a un hotel durant les vacances de Nadal. Llavors, així és com acaba a l'Hotel Winterhouse, on farà un amic que es dirà Freddy, coneixerà el director, que es diu Norbridge, i es farà amiga de la bibliotecària, que es diu Kiona. En cada llibre hauran de descobrir on s'amaga i com fer-lo servir un objecte màgic, i hauran de descobrir-ho resolent un enigma que hi ha amagat al Winterhouse. Elizabeth ho farà amb l'ajuda del seu amic Freddy i resoldran els enigmes per derrotar els mals que amenacen al Winterhouse. El segon llibre es diu Els secrets de Winterhouse i és un any després que torna al Winterhouse, després d'haver tornat l'any anterior amb els seus oncles. Després d'haver passat tot l'any, torna al Winterhouse i es torna a retrobar amb el seu amic Freddy. En aquest segon llibre hi haurà un segon objecte màgic, un altre enigma per resoldre i una nova manera de jugar amb les paraules. En aquest tercer llibre, que es diu Els misteris de Winterhouse, l'Elizabeth amb el seu amic Freddy hauran de desxifrar un tercer enigma i hauran de trobar un tercer objecte màgic i derrotar el mal que havia estat amenaçant el Winterhouse tot aquest temps. Aquests llibres jo els recomano a partir de 12 anys, però si en tens 10 i t'agrada llegir, pots llegir-te'ls perfectament. Jo en tinc 10 i els he entès. Si t'agradaria llegir-te aquests llibres, tens tots els enllaços a la descripció. I si t'ha agradat aquest vídeo, deixa un bon like i subscriu-te per no perdre't res. Adeu!